Benvinguts a Catamots, el joc de paraules creuades en català. Per jugar una partida tenim dues opcions, crear-ne una nosaltres i convidar a d'altres jugadors o bé acceptar la invitació d'altres jugadors. Per crear una partida, cliquem a crear una partida. Ens durà a la plana de configuració de partida. Triem el nombre de jugadors que volem a la partida, entre 2 i 4. Cliquem Segueix. A aquesta plana hi podeu veure, a l'esquerra i sota l'epígraf Amistat, els vostres contactes. Al mig, sota l'epígraf Tots els usuaris connectats en aquest moment. A la dreta, sota l'epígraf Convidats, hi apareixeran els usuaris als qui convideu a jugar. A la casella Login de l'usuari a convidar, escriviu el nom de l'usuari al que voleu afegir a la partida i premeu Convidar. El nom de l'usuari convidat apareixerà sota l'epígraf Convidats. Quan l'usuari convidat accepti la vostra invitació, el seu nom també apareixerà a la finestreta del xat. Si heu convidat més d'un usuari, podeu fer petar la xerrada mentre arriben els altres convidats. Aquesta seria la plana que veuria el nostre convidat, en aquest cas, Montse. Pot acceptar o refusar la invitació per jugar. La partida comença quan el nombre d'usuaris triats per jugar està complet, o bé quan el creador de la partida clica Començar partida. Mentre dura la partida, els jugadors que en formen part poden xatejar entre ells a la finestreta de xat de la partida. Per bellugar les fitxes del faristol al taulell, punxem amb el ratolí i arrosseguem la fitxa a la posició escollida en el taulell. Les fitxes que situem sobre el taulell romandran amb les lletres vermelles fins que cliquem el comandament Juga. Clicant sobre aquest símbol, les fitxes tornen al faristol. Si voleu canviar fitxes, cliqueu aquest símbol. Després marqueu amb el ratolí la fitxa o fitxes a canviar i torneu a clicar el mateix símbol per confirmar. Clicant aquest altre símbol, passem i perdem el torn. Així es juga a Catamots.